Sant Cugat va ser la primera ciutat important de Catalunya que va fer la consulta. És a dir, es van fer unes consultes, la primera consulta que es va fer a Catalunya va ser el 13 de setembre del 2009 i el desembre es van fer unes quantes ciutats, van fer la consulta. I la ciutat més important d'aquell moment va ser Sant Cugat i la segona Vic. Es van fer el mateix, em sembla que va ser el 13 de desembre. Van fer Sant Cugat i van fer Vic. Clar, Vic és una ciutat important, però no és tan gran com Sant Cugat i a més està lluny de Barcelona. I el fet que Sant Cugat, que està a 20 minuts del centre de Barcelona, fes aquesta consulta, jo crec que va ser una cosa molt positiva per al país perquè va veure que una ciutat gran, important i a la vora de Barcelona estava en la línia sobiranista. I jo crec que això doncs, va també fer entrar ganes a altres ciutats de l'àrea metropolitana que van dir, home, si ho ha fet Sant Cugat, nosaltres també podem atrevir. Per tant, jo crec que Sant Cugat, en aquesta línia, ha estat una ciutat important i que ha marcat un precedent. I jo crec que el continua marcant en moltes coses, no? Per això que et dic, no? Perquè és una ciutat important a la vora de Barcelona i amb un marcat caràcter sobiranista. Nosaltres, en principi, el que volem és fer un referèndum o una consulta en la qual el poble de Catalunya pugui decidir el seu futur. Nosaltres, evidentment, apostem per la independència. I, per tant, amb això vull dir que la consulta per a nosaltres no és un fi, és un mitjà per aconseguir la independència. Nosaltres pensem que la consulta és la millor manera, però si no ho fos possible perquè el govern espanyol la dificultés, ho impedís o intentés retardar-la, nosaltres apostaríem, com ja diu el nostre full de ruta, o bé per unes eleccions plebiscitàries o bé per una declaració unilateral d'independència. Perquè creiem que el Parlament ja prou diputats. No? Recordo que el dia 23 de gener es va aprovar una declaració de sobirania, 85 vots a favor i 41 en contra. Això, qualsevol país del món, és una majoria aclaparadora. I per tant, nosaltres pensem que hi ha aquesta majoria. Ara, entenem que la consulta és millor perquè davant d'Europa és com més contundent i nosaltres, doncs, evidentment, el que volem és que es consulti el poble. Nosaltres pensem que va una mica més avançat, perquè aquesta és la nostra feina. Nosaltres el que volem realment és estirar el govern. No? Clar, els processos, tal com nosaltres el volem fer, que és d'una manera absolutament democràtica i pacífica, aquests processos només es poden fer des del govern, no es poden fer des de l'oposició ni els pot liderar la societat civil. Nosaltres entenem que això ho ha de liderar el nostre govern i el Parlament i nosaltres el que fem d'alguna manera és empènyer-los, no? I donar-los suport. Estar al darrere però també al costat, acompanyar-los. Nosaltres anem una miqueta més avançats perquè nosaltres volem que es faci la consulta com a molt tard al maig del 2014. I en tot cas, el govern, el full de ruta del govern, vaja, els pactes que ens van fer de govern entre Convergència i Esquerra diuen que al llarg del 2014. I nosaltres volem que com a màxim al maig del 2014. Per tant, anem una mica més avançats, però aquest també ja és el nostre objectiu, no estirar el govern. Nosaltres patim un dèficit fiscal endèmic i continuar des de sempre. No? El que passa que potser s'ha estudiat més en els últims 20 anys i aquesta xifra de la qual has parlat doncs, és any rere any, any rere any. Evidentment això fa que nosaltres no puguem sortir de la crisi. Nosaltres no tenim les mateixes condicions que tenen altres estats ni altres països. Nosaltres no tenim els instruments per sortir de la crisi i evidentment nosaltres el que volem és sortir de la crisi i per això doncs volem la independència, perquè volem, un dels motius evidentment és acabar amb aquest dèficit fiscal doncs, que ens està ofegant econòmicament. La independència no és un fi, és un mitjà perquè tots visquem millor. És a dir, aquesta és la primera. Nosaltres volem la independència doncs, per viure millor, per tenir un país més lliure, més just, més democràtic i més pròsper. Per tant, nosaltres entenem que l'única manera de sortir de la crisi és assolir la independència, perquè si nosaltres no tenim els instruments d'estat que fan possible sortir de la crisi, mai no sortirem. Com podem crear ocupació si resulta que no tenim polítiques d'ocupació? No? Com podem sortir de la crisi si resulta que el govern de la Generalitat no té els instruments i que l'únic que fa és repartir els diners que li donen ja i que venen destinats des del govern espanyol? No podem crear ni ocupació perquè no tenim ni polítiques d'ocupació, per exemple, no? Ni podem treballar ni fer polítiques a favor de l'estat del benestar perquè nosaltres no tenim recursos, els nostres recursos els paguem al govern espanyol i ell ens torna el que li sembla bé que ens ha de tornar, de vegades no ens torna el que ens ha dit que ens tornaria i a sobre amb aquests diners que són nostres resulta que li hem de pagar interessos. No? Clar, això quan ho expliques a qualsevol país del món no ho entenen, és que és molt difícil d'entendre. Aleshores, clar, per nosaltres
Per nosaltres l'avanç nacional va lligat a l'avanç social. És a dir, entenem, és a dir, és més, no entenem l'avanç nacional sense l'avanç social. La idea és, volem els instruments d'estat, volem la independència per sortir de la crisi i per poder avançar socialment. Nosaltres estem segurs doncs, que hi ha moltíssima gent que estan treballant doncs, perquè, bueno, doncs perquè el projecte sobiranista no acabi. És a dir, perquè, per trencar l'assemblea, per trencar la cohesió, per dividir els catalans, és a dir, no només ho fa a l'estat espanyol, és a dir, l'estat espanyol ho fa de manera, bueno, de manera directa, no? El verd ens vol dividir per raó de llengua, però clar, hi ha moltíssima gent pagada per intentar dividir la societat i també dividir-nos dins l'assemblea. Nosaltres, evidentment, no sabem qui són, però n'hi ha segur, i a més està segur una cosa, segur que són els més radicals, els més extremistes i els més independentistes, perquè si no, es veuria molt. Per tant, segur, segur que n'hi ha i segur que haurem de treballar, doncs, perquè és molt important defensar la unitat i tothom que vulgui dividir, que trenqui la unitat, doncs, com a mínim, hi és un indici. Crec que els mestres d'aquest país, que són uns grans professionals, no acataran aquesta sentència. I jo crec, per exemple, a l'Assemblea, nosaltres no obeïm al govern espanyol, nosaltres només obeïm al govern català. I per tant, el que ha dit la consellera d'Educació és que el que hem de fer doncs, és complir la llei, la LEC, que és la Llei d'Educació de Catalunya, i jo crec que els professionals catalans, que són grans professionals i grans mestres, i que han fet una cosa insòlita, que és que els nostres alumnes parlen exactament igual de bé el català i el castellà, igual de bé el castellà un nen de Sabadell que un nen de Valladolid, per tant això és un èxit rotund pel que fa al tema de llengua. Per tant jo crec que els mestres continuaran fent el que han fet fins ara, que ho han fet molt bé, i que el poble català no acatarà aquesta llei perquè vol destruir-nos com a poble, i això evidentment cap poble ho pot consentir. Se'n van adonar que el poble anava més avançat que ells, no? I que en tot cas si ells volien liderar aquest projecte doncs, havien de passar al davant o s'havien de posar a la mateixa alçada de la que estava el poble, perquè si no el poble es passaria per sobre. En tot cas, van ser conscients de la situació que estava i la situació que vivíem, que potser no n'eren prou conscients. No? Això els va passar a molts partits polítics, evidentment. Sí. Per nosaltres es viuria molt bé, exactament, no passaria res. Mira, jo em sento només catalana i visc en un estat que és l'estat espanyol, no? No passa absolutament res, no? Vivim tots i convivim. Aleshores, si resulta que guanya, que la majoria vol un estat català, doncs no passarà. Passarà exactament al contrari, que viurem en un estat català, però hi haurà moltíssima gent que se sentirà només espanyola o més espanyola. Això és el joc de la democràcia, és a dir, no ha de passar absolutament res. Nosaltres farem un procés absolutament democràtic i pacífic. No passarà absolutament res. És normal que hi hagi gent que estigui neguitosa. És normal, no? Especialment la gent gran, és normal, però que no es preocupin, no es preocupin, perquè en el marc del segle XXI estem dins de la Unió Europea, tenim els, ara, per sort, els conflictes, al segle XXI els conflictes d'alliberament nacional es resolen amb la justícia, la democràcia, la raó, i per tant hi ha el diàleg, i nosaltres ho resoldrem d'aquesta manera, per tant que no es preocupin, tot i que jo entenc que estiguem preocupats. Ho entenc perquè és un canvi, no? I tots els canvis són preocupants, però no passarà absolutament res al principi. L'endemà anirem tots a treballar, o sigui que no passarà absolutament res. A veure, si no es pot fer la consulta, nosaltres, ja he dit que hi ha altres maneres. La consulta és un mitjà per aconseguir la independència. Si no podem fer la consulta, eleccions plebiscitàries o declaració unilateral. Per tant, si la consulta, si la data de la consulta es canvia de 15 dies d'un mes, no passa res. Si la consulta no es va fer o es vol retardar de 6 mesos o el que sigui, doncs nosaltres buscarem un altre camí. És que jo crec que d'Espanya la prohibiran la consulta. N'estic seguríssima, vaja. És que evidentment que no veus com ha estat actuant, prohibiran la consulta. Però nosaltres, que nosaltres ja hem dit que l'Assemblea no obeïm al govern espanyol, el nostre govern és el català.